Bon jutjat. Bon vespre, ara. Sí. Passem a celebrar el ple ordinari d'avui, de 29 de setembre. El punt número 1, aprovar l'esborrany de l'acte a la sessió plenària ordinària de data 28 de juliol de 2016. Algú vol fer algun comentari sobre l'acte? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Punt número 2, dictamen d'aprovació del nomenament del senyor Julián Gómez Coll com a jutge de pau substitut de Cabrils. La secretària llegia la part dispositiva, sisplau. Perdona, Gemma, un moment. Perdoni, m'excuso perquè per conflicte d'interessos crec que em preferiria no estar present. Molt bé, gràcies. Proposar a la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el nomenament del senyor Julián Gómez Coy com a jutge de pau substitut de Cabrils per un termini de 4 anys una vegada es produeixi la vacant de l'actual titular. Trametre el present acord junt amb la documentació requerida al jutge de primera instància i instrucció del Partit Judicial de Mataró i a la Secretaria de Govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya els efectes legals corresponents. Bé, fins ara el senyor Julián Gómez ha sigut el jutge suplent també. Es tenia que fer una nova convocatòria ja perquè havien passat els 4 anys. S'ha obert al públic, no s'ha presentat ningú més, s'ha presentat només el senyor Julián Gómez. A partir d'aquí, algú vol fer algun comentari o passem a la votació? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Miquel, li pots dir a la regidora que ja pot entrar, sisplau? Passem al punt número 3, dictamen d'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal número 27 que regula la taxa per la presentació dels serveis d'ensenyaments especials amb establiments municipals. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. Punt primer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal 27 que regula la taxa per la prestació dels serveis d'ensenyaments especials en establiments municipals. Segon, l'acord definitiu de modificació de l'ordenança fiscal serà objecte de publicació en el butlletí oficial de la província sota els criteris següents. Fer públic el text de l'ordenança, exposar al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals, així com el text complet de l'ordenança modificada durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci d'exposició en el butlletí oficial de la província. Durant el període d'exposició pública de l'ordenança, els que tinguin un interès directe o resultin afectats en els termes previstos a l'article 18 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals, aprovat per Reial Decret Legislatiu 2/2004, 5 de març, podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública, sense que s'hagin presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. Gràcies. Regidor, vol fer alguna explicació? Bé, bona nit. Aquest punt que portem a l'ordre del dia d'avui és senzillament una modificació de la taxa que pràcticament no varia en tot el que són els cursos que ja es ven oferint de diversos anys, però com a novetat el que sí s'ha volgut fer és introduir uns cursos quadrimestrals i per tant també fraccionar el que és la quota quadrimestral i per tant doncs, tenint en compte que l'any passat no estava contemplat, aquest any ho hem volgut contemplar perquè pugui ser efectiu ja des dels cursos que s'imparteixen en aquest curs 2016-2017. Algú vol fer alguna intervenció? Doncs passem a la seva votació. Vots a favor? Passem al punt número 4, dictamen d'aprovació definitiva del compte general de la corporació corresponent a l'exercici 2015. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. Primer, aprovar definitivament els estats i comptes anuals corresponents a l'exercici 2015 de l'Ajuntament de Cabrils, integrats pels següents estats bàsics. Valen de situació, en tancar l'exercici d'un no actiu igual al passiu de 43.838.833 euros amb 19 cèntims. Compte de resultats. En tancar l'exercici, els resultats donaven com resultat un estalvi de 633.699 euros en 32 cèntims. Liquidació del pressupost. En tancar l'exercici, dona uns drets pendents de cobrament de 5.341.714 euros en 27 cèntims, unes obligacions pendents de pagament
de 1.890.845 euros en 95 cèntims, un romanent de tresoreria total de 8.845.383 euros en 35 cèntims, del qual resta disponible per a despeses generals 5.400.480 euros en 86 cèntims i un resultat pressupostari ajustat de 2.498.110 euros en 98 cèntims. Estat de tresoreria, en tancar l'exercici, dona una existència de 5.374.899 euros amb 70 cèntims. Segon, aprovar els estats i comptes anuals corresponents a l'exercici 2015 de l'organisme autònom municipal Escola Bressol, integrat pels següents estats bàsics. Balanç de situació, en tancar l'exercici, dona un actiu igual al passiu de 249.873 euros amb 9 cèntims. Compte de resultats. En tancar l'exercici, els resultats donaven com resultat un desestalvi de 143.723 euros amb 94 cèntims. Liquidació del pressupost. En tancar l'exercici, dona uns drets pendents de cobrament de 127.279 euros amb 80 cèntims, unes obligacions pendents de pagament de 29.668 euros amb 82 cèntims, un romanent de tresoreria total de 165.638 euros en 74 cèntims, que resta íntegre com disponible i un resultat pressupostari ajustat de 134.056 euros en 49 cèntims. Estat de tresoreria, en tancar l'exercici, dona una existència de 68.037 euros en 18 cèntims. Després, en el punt tercer, aprovar els estats i comptes anuals corresponents a l'exercici 2015 de l'organisme autònom Museu Col·lecció Municipal, integrats pels següents estats bàsics. Balanç de situació, en tancar l'exercici dona un actiu igual al passiu de 31.822 euros amb 40 cèntims. Compte de resultats, en tancar l'exercici els resultats donaven com resultat un estalvi de 13.014 euros amb 42 cèntims. Liquidació del pressupost, en tancar l'exercici dona uns drets pendents de cobrament de 10.000 euros, unes obligacions pendents de pagament de 189 euros amb 49 cèntims, un romanent de tresoreria total de 14.192 euros amb un cèntim, que resta íntegre com disponible, i un resultat pressupostari ajustat de 8.585 euros en 73 cèntims. L'estat de tresoreria, en tancar l'exercici, dona una existència de 4.381 euros amb 50 cèntims. El punt quart, aprovar els estats i comptes anuals corresponents a l'exercici 2015 de la Societat Mercantil Serveis i Promocions Municipals S.A., integrats pels següents estats bàsics. Balanç de situació, en tancar l'exercici, dona un actiu igual al passiu de 1.254.963 euros amb 28 cèntims. Compte de resultats, en tancar l'exercici, els resultats reflectien una pèrdua de 17.236 euros amb 19 cèntims i un balanç de comprovació en tancar l'exercici dona un total acumulat en el deure igual a la B de 2.909.035 euros amb 73 cèntims. El punt cinquè, retre els esmentats comptes a la Sindicatura de Comptes de Catalunya. Bé, gràcies. Amb data 28 de juliol del 2016 es va celebrar la sessió de la Comissió Especial de Comptes i en aquesta sessió es va emetre informe favorable sobre el compte general de l'exercici i per això ara ja ho portem a l'aprovació definitiva, si s'escau, en el ple. Algú vol fer algun comentari? Regidor? Bé, bona nit a tothom. Bé, jo, més que res, el comentari és el que vaig a dir als regidors que tinc aquí davant, saben perfectament de què estic parlant, però per referència al públic i a la gent que ens està seguint pels mitjans de comunicació, per la televisió, doncs m'agradaria una mica centrar una mica què és el compte general i quins ens el composen. El compte general de l'Ajuntament de Cabrils, l'exercici 2015, contempla els ens següents. És el propi Ajuntament de Cabrils, l'organisme autònom Escola Bressol, l'organisme autònom Museu Col·lecció Municipal, la Societat Mercantil Serveis i Promocions Municipals S.A., és a dir, SEIPRO. El compte general és un conjunt de documents i estats que l'Ajuntament ha d'elaborar al final de cada any per informar sobre què? Doncs per informar sobre la situació del patrimoni, és a dir, la situació dels béns i drets, del seu finançament, dels seus préstecs, deutes, al final de l'any 2015. També per informar de les despeses, els ingressos, el superàvit o el dèficit corresponent a l'any en curs. També informar de com s'ha executat el pressupost, és a dir, ofereix informació sobre quina quantitat i en què s'han gastat els recursos que s'han obtingut en aquest any, la seva tipologia i el seu import. Com bé ha dit la senyora alcaldessa, el compte general va ser objecte de la reunió del grup de treball integrat per regidors de l'Ajuntament i algun membre d'algun partit aquí present també, que està amb nosaltres,
celebrada el dia 26 de juliol d'enguany. Posteriorment va ser objecte d'informe favorable la Comissió Especial de Comptes en sessió data 28 de juliol del 2016 i sotmès a informació pública durant 15 dies i 8 dies hàbils més, i no es va presentar cap qüestió, cap reclamació o al·legació, la qual cosa ha possibilitat que la sessió del ple de l'Ajuntament el dia d'avui es dictamini sobre la seva aprovació. En cas d'aprovar-se, i espero que es pugui aprovar, aquest compte de l'exercici 2015 s'enviarà a la Sindicatura de Comptes de Catalunya, i sempre en cas de que s'aprovi. I també deixeu-me que faci una lectura d'alguns resultats que crec, del meu punt de vista, són els més interessants en quant al compte general. I són quatre punts: el resultat pressupostari, el romanent de tesoreria, el compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i la regla de despesa, i l'endeutament municipal. Són punts que són molt ràpids. L'Ajuntament de Cabrils ha gestionat recursos l'any 2015 per un import de 9.149.917,92 cèntims, que li han permès reconèixer obligacions per valor de 7.825.379,49 cèntims. Amb això, el resultat pressupostari ha estat de 1.324.538,43 cèntims. Tenint en compte els ajustos a practicar derivats de les despeses devingudes l'any 2015, que es van finançar amb romanent de tesoreria del 2014, així com les desviacions en despeses que tenien finançament afectat, resulta que el resultat pressupostari ajustat per l'any 2015 va ser de 2.498.110,98 cèntims, la qual cosa indica que l'equip de govern, al meu entendre i a l'entendre dels meus companys, ha fet una gestió prudent dels recursos municipals. Destacar que durant l'any 2015 s'han aprovat 9 modificacions de pressupost derivades d'ingressos per la gestió de subvencions per part dels diferents serveis municipals per un import de 403.008,31 cèntims. En el punt 2, voldria destacar el romanent de tesoreria. L'Ajuntament de Cabrils l'any 2015 va obtenir un romanent de tesoreria disponible per despeses generals, destacar positiu, per un import de 5.400.480,85 cèntims. En quant al compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i regla de la despesa, la liquidació del pressupost municipal 2015 en termes consolidats va presentar una capacitat de finançament superàvit de 1.456.929,94 cèntims i una taxa de variació de la despesa del 0,78%. A títol il·lustratiu, inferior a la taxa de referència del creixement del producte interior brut de mig termini de l'economia espanyola, situada per a l'any 2015 en l'1,3. Aquí hem tingut un 0,78. Per tant, l'Ajuntament de Cabrils compleix els objectius de la llei de l'estabilitat pressupostària i la regla de despesa. Amb aquest superàvit s'han pogut finançar, d'acord amb la normativa vigent, les modificacions de pressupost, la número 23, 26 i 27, aprovades en el ple anterior del 28 de juliol del 2016, per a la realització d'inversions financerament sostenibles. A títol recordatori, pavimentació de diverses zones del municipi per un valor de 334.408,64 cèntims, actuacions de sanejament de l'urbanització Montcabré, 392.396,20 cèntims, i actuació de renovació de l'enllumenat per un valor de 181.292 euros. En quant a l'endeutament municipal, l'Ajuntament de Cabrils als anys 2015 i 2016 no ha acudit a l'endeutament per finançar inversions, és a dir, no ha realitzat cap operació financera, cap crèdit, i això ha fet que la ràtio d'endeutament a 31 del 12 del 2014 era del 52,33%, hagi quedat a 31 del 12 del 2015 amb un 49,69%. Recordem que la ràtio legal màxima que es preveu en caràcter general per a situar-se en règim d'autorització a efectes de tutela financera és del 75%, o sigui que estem lluny d'aquest 75%, i es preveu que a 31 del 12 d'enguany, és a dir, del 2016, sigui, per les dades que tenim, un 45,59%.
Moltes gràcies, regidor. Algú vol fer alguna pregunta? El senyor Viudes? Hola, bona nit a tothom. Bé, nosaltres, com ja saben, discrepem doncs, de l'execució de, del pressupost, bàsicament perquè nosaltres ho faríem diferent, només creiem que prioritzaríem unes altres coses. I per altra banda, només a títol informatiu dels aquí presents i de les persones que ens puguin estar veient, voldríem que ens expliquessin bàsicament tres informes desfavorables que es recullen en la documentació i que són l'expedient 1652 de l'any passat, que és un contracte de serveis del Gabinet de Premsa i Relacions Institucionals, un altre que és el 1801, el contracte de serveis de manteniment de la web, i el 2932, que fa referència al pagament d'una factura de la penya barcelonista. A veure, que són imports petits, però per altra banda, sent informes desfavorables de la secretaria, doncs seria bo doncs, que ens expliquessin quina va ser la motivació i quines mesures correctores han pres. És evident que la secretaria té l'obligació, quan una cosa no la veu prou clara, de fer un informe desfavorable. Quan s'han fet aquests informes desfavorables, automàticament s'ha fet un decret per part d'alcaldia que allò s'esmeni, perquè si és un tema de que s'ha passat un contracte una sèrie de temps i no s'ha fet un contracte nou o no s'ha licitat, es demana ja des d'alcaldia que es posi fil a l'agulla i es posi a fer aquesta nova licitació de contractes. Automàticament, en quan es fa això, la secretària elimina aquell informe desfavorable, fa un informe favorable, però el que està desfavorable no es pot tocar. El que passa que a posteriori fa un informe favorable. Però perdoni, no m'ha respost a la pregunta, vull dir, li estem preguntant quines van ser les motivacions perquè aquests tres temes quedessin com a desfavorables i, a veure, posteriorment segurament es van contractar altres serveis i es van licitar alguns serveis, però respost a la pregunta que li feia. Sí, de fet li he contestat, el que potser no com vostè voldria, però sí que li he contestat a la pregunta. El tinent d'alcalde té la paraula. Respecte a dos dels tres contractes que comenta, que pertanyen a les àrees que podríem dir de comunicació, malgrat que l'any passat està en un impàs d'una configuració de govern amb una altra, malgrat que el color polític no hagi canviat, però sí que hi havia diversos regidors, constatar que tots dos, tant el gabinet com el manteniment de la web, pertanyien a contractes menors, que per tant tenen una duració prevista d'un any, i a la que passa aquest any es pot prorrogar, malgrat que és evident hi ha una opció de pròrroga, però és evident que l'ordre d'un ajuntament és d'un govern és que es liciti. Es pot prorrogar en el sentit de que fins que no hi hagi la licitació pot seguir prestant-se aquest servei si té una continuïtat. Però evidentment té l'obligació que un contracte menor duri un any i que passat aquest any, si la necessitat segueix sent, que en aquest cas em considera que sí, es faci una licitació. Per tant, segurament el motiu, que també ja deu estar explicat en el contracte, perdona, en l'informe, jo entenc que el que deu voler dir és que ho expliquem de cara a la ciutadania, que hagués pogut fer vostè, però el motiu està inclòs en l'informe i és aquest, no? Que és un contracte menor que té una duració d'un any i que passat aquest any s'ha de licitar. Aquests són els dos en resposta al gabinet i al manteniment. I faig una apreciació, és segurament comprensible que vostè digui que no compartiria la política d'execució d'un pressupost. Jo entenc que el que seria és la de configuració d'un pressupost, perquè una vegada està configurat aquest pressupost, si no s'executa així, també hi ha unes regles legals i si no hi haurà uns informes desfavorables als quals l'obligaran a cenyir-se en el pressupost. Senyora Tampoleo. Sí, bona nit a tothom. A veure, jo respecte a la penya barcelonista sí que tinc que dir que és cert que això va ser quan es va celebrar, crec que la trobada de motos clàssiques, i va haver un error per part de la penya barcelonista, que a l'hora de presentar les factures es va presentar a nom de la penya barcelonista i això no era correcte, havia de ser a nom de l'Ajuntament de Cabrils i va ser l'error que va passar va ser aquest. Alguna intervenció més? Doncs passem a la votació, vots a favor. Vots en contra?
Abstencions? Passem al punt número 5, dictamen d'aprovació del reconeixement de crèdits per al pagament de la part proporcional de la paga extraordinària corresponent a l'exercici del 2012. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. Que atès que la situació econòmica i financera de l'Ajuntament ho permet, abonar els imports equivalents a la part proporcional de 91 dies de la paga extraordinària de desembre de 2012 en els termes del que disposa la disposició addicional dotzena de la llei 48/2015 de 29 d'octubre de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2016. I donat que el pressupost de l'Ajuntament es va habilitar a crèdit per aquesta finalitat mitjançant modificació de pressupost número 25/2016 aprovada en sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de data 28 de juliol de 2016. Segon, pel personal que es trobi en actiu a l'Ajuntament i que tingui dret a l'abonament, procedir a reconèixer la quantitat equivalent a la part proporcional a 91 dies, segons correspongui a la nòmina de cadascun d'ells, amb el concepte recuperació de l'import equivalent a la part proporcional corresponent a 91 dies a la paga extraordinària del mes de desembre de 2012, en la proporció i els termes previstos en els fonaments de dret d'aquesta resolució. Tercer, pel personal que no estigui en situació de servei actiu i que tingui dret a la percepció de la part proporcional de la paga extraordinària, després que ho sol·licitin a l'Ajuntament en els termes legalment establerts i després d'analitzar si procedeix. Si el treballador és difunt, la devolució es farà als seus hereus, conforme a les normes de dret privat que els siguin aplicables. Quart, notificar aquest acord a tot el personal de servei de l'Ajuntament que es trobava en actiu en el moment que es va meritar la mencionada paga. Bé, moltes gràcies. Va haver un informe de l'Estat espanyol dient que es podia tornar la paga, el 50% vaja de la paga que quedava pendent del 2012 en els treballadors, en els funcionaris. Evidentment, com que aquest Ajuntament està sanejat, doncs podem fer front a retornar aquest mes de setembre aquesta part de la paga que es devia als treballadors del municipi, de l'Ajuntament. Algú vol fer alguna pregunta? La senyora Carme Torres. Si no recordo malament, en l'any 2012 va ser vostè mateixa que va dir amb solidaritat als funcionaris, vostè va proposar que els regidors tampoc cobressin la paga doble. A mi personalment no m'afectava perquè jo vaig per assistència a plens, amb la qual cosa jo aquí no, però sé que altres companys regidors es van adherir i no van cobrar la paga doble. Cobraran ara? No té res a veure. Nosaltres, quan vam renunciar a la nostra paga, es va donar benestar social. Per tant, va ingressar benestar social i allò es queden allà. O sigui, hi ha una diferència. Nosaltres va ser, com vostè molt bé diu, per solidaritat. No ens requerien que nosaltres no cobréssim, però per solidaritat amb els treballadors vam dir que no la cobràvem. Aquests diners, no, per llei, no poden retornar a l'Ajuntament. Per tant, llavors vam donar-los a benestar social i allà s'han utilitzat i molt bé. Alguna pregunta més? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Passem al punt número 6, dictamen d'aprovació inicial de l'expedient de modificació de pressupost número 41 de pressupost municipal del 2016. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de pressupost número 41 del pressupost municipal de 2016, en el qual es donarà una alta en l'estat de despeses d'una partida anomenada Conveni de Col·laboració Econòmica Fundació Vicente Ferrer per un import de 4.200 euros i una baixa relativa també a l'estat de despeses d'una altra partida que és la de subvencions programa de cooperació i solidaritat pel mateix import, 4.200 euros. El punt segon diu sotmetre informació pública durant un període de 15 dies l'expedient esmentat mitjançant la publicació d'un edicte en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i al butlletí oficial de la província perquè els interessats puguin examinar-lo i, si s'escau, presentar-hi reclamacions. Tercer, l'expedient esmentat es considerarà definitivament aprovat si durant el termini d'informació pública no es presenten reclamacions. Bé, aquesta modificació és perquè mitjançant un conveni amb la Fundació Vicenç Ferrer van venir aquí per dir que si nosaltres voldríem col·laborar. En aquell moment teníem diners a Solidaritat i Cooperació
vam decidir de col·laborar amb aquesta feina tan perfecta i tan altruista que estan fent a la Fundació Vicenç Ferrer, i llavors hem signat un conveni amb la Fundació per poder-los cedir els 4.200 euros que en aquell moment restaven en el capítol de solidaritat i cooperació. Algú vol fer alguna pregunta, senyora Vinyals? Bueno, preguntaré a la senyora... Funciona? No sé. Preguntaré a la senyora Tamboleo si ens agradaria saber... Primer, no han passat el conveni amb la... Amb la... No. El què? Ah, bueno, saber si hi haurà uns destinataris concrets, vull dir, sabem la feina que fa Vicenç Ferrer, si seran uns nens apadrinats, si serà microcrèdits per dones, suposo que això deu estar contemplat amb el conveni, que no hem vist, i voldríem saber per què va ser la Fundació Ferrer, vull dir, no tenim cap dubte de què, però quin motiu va motivar, ho acabes d'explicar una mica, però igual la regidora... Jo, sincerament, aquell dia no hi era, es va rebre la Lina i no... Jo et puc contestar. La Fundació Vicenç Ferrer passava per tots els municipis del Maresme fent aquesta sol·licitud. El fons és per les dones de la Índia, no és per nens. En aquest cas estan fent una bona feina per les dones de la Índia per donar-los mitjans perquè puguin vendre, perquè es puguin espavilar, perquè entre elles facin negocis. Sí, els microcrèdits que tenen. Exacte. I és precisament per això. O sigui, va destinat només a les dones de la Índia. I contempla el conveni la possibilitat que passat l'any puguin donar aquí informació, fer una sessió com es fa quan hi ha criatures amb l'exposició? Evidentment, evidentment, és més, dintre d'un temps demanarem a la mateixa fundació que faci una xerrada per poder explicar com s'han gastat aquests diners públics en la fundació. Gràcies. De res. Bueno, comentar, bueno, aprofito jo perquè si no és com creuar que el conveni no existeix, no s'ha vist perquè encara no s'ha signat, perquè justament calia fer primer la reserva de crèdit, com es va comentar la comissió informativa, per poder després signar el conveni. El senyor Viuder? Sí. També perquè ho coneguin els veïns, vostè ens va explicar que aquesta era la xifra que podíem aportar enguany, però que el conveni recull unes altres condicions. Seria bo, doncs, que ens ho expliqués. El conveni són de 5.000 euros cada any durant 3 anys, El que passa que quan nosaltres ens vam venir a la Fundació Vicenç Ferrer a demanar aquests 5.000 euros, vam mirar la partida de solidaritat, el que quedava, i després de les subvencions otorgades no quedaven aquests 5.000 euros. Per tant, ja vam quedar amb ells que faríem 4.200 aquest any i llavors l'any que ve, o sigui, els 800 que no s'han pogut donar aquest any, se sumarien als 5.000 de l'any que ve. Són 3 anys, 5.000 euros cada any. Alguna pregunta més? Doncs passem a la seva aprovació. Vots a favor? Passem al punt número 7, dictamen d'aprovació de concessió de drets funeraris al cementiri municipal de Cabrils. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. El punt primer, atorgar les concessions sol·licitades sobre els drets funeraris de les sepultures del cementiri municipal de Cabrils a les persones interessades relacionades seguidament. Nínxol número 13, C, amb caràcter permanent. Nínxol número 258A, amb caràcter permanent. Nínxol número 14C, amb caràcter permanent. Nínxol número 5C, amb lloguer de 5 anys. Segon, condicionar aquestes concessions al pagament de la taxa establerta per l'ordenança fiscal número 21. Tercer, notificar les concessions a les persones interessades i a l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona als efectes d'incloure les noves concessions en els padrons corresponents. Bé, moltes gràcies. Suposo que ningú vol fer cap intervenció. Passem a la votació. Vots a favor? Gràcies. Ara sí, ara és un donar compte. Donar compte de l'informe de tresoreria municipal sobre el compliment de la llei de morositat corresponent al segon trimestre del 2016. Secretària, llegirà la part dispositiva, sisplau. Donar compte de l'informe de tresoreria sobre les obligacions de despesa per les que hagi transcorregut més de 30 dies des de la data de registre sense que s'hagi efectuat el seu pagament a data 30 de juny de 2016. Segon, publicar l'informe agregat de la relació de justificants de despesa agrupats pel seu estat de tramitació en el termini de 15 dies. Sí, regidor. Bueno, com sempre, aquesta fiscalització, aquí tenim un paràmetre que ens diu, o una... dada
en l'informe, que suposo que heu pogut veure, que que s'ha pagat, o sigui, la mitja entre els tres organismes, tant Ajuntament com Museu com Escola Bressol, en 5,57 dies abans del termini final, que són 30 dies, és a dir, que s'està complint la llei de pagament a 30 dies, tot i que per aquí de 240 factures de l'Ajuntament 5 han quedat penjades, però sempre és un joc que tenim amb Sorea pel tema del cànon, però de tota manera estem dintre del que és el pla de pagament de 30 dies, la mitjana, ja dic, 5 dies abans que complissin aquests 30 dies. Molt bé, algú vol fer alguna intervenció? Doncs ja està, perquè és un donar compte. Passem al punt número 9, mocions. Entenc que no hi ha cap moció. No hi ha cap moció. Vale, per tant, no podem acceptar la moció perquè votaríem que no la urgència i tota la història. Per tant, hem tocat amb precs o preguntes. Vale? El punt número 10, donar compte de les resolucions dictades per l'alcaldia i dels acords adoptats per la Junta de Govern local des de la darrera sessió ordinària. Algú vol fer alguna intervenció? No? Passem al punt número 11, precs o preguntes. Senyor Viuder? Bueno, els parlaré de dos temes. Avui, just quan ha començat el ple, els portaveus dels diferents grups municipals hem estat reunits, hem fet una junta de portaveus, perquè havíem presentat la nostra intenció era presentar una moció d'urgència que titulàvem Proposta d'acord de l'Ajuntament de Cabrils per potenciar les polítiques actives d'ocupació. Gràcies, senyora alcaldessa. I de fet l'hem estat debatent. Vull dir, hem volgut presentar per urgència perquè consideràvem que era un tema prou important perquè pugés al ple, però a banda ha estat perquè nosaltres estàvem aportant una sèrie de temes, entre els quals hi ha els cursos especialitats de formació que fa el SOC i que enguany sabem que probablement es convocaran abans de que hi hagi el proper ple. Ho hem estat debatent i de fet fins i tot la pròpia moció apuntava la possibilitat de fer, no li dèiem grup de treball, però seria l'equivalent, per que tots els grups municipals participéssim en definir quines haurien de ser les polítiques actives d'ocupació de l'Ajuntament de Cabrils, perquè com tots vostès saben, malgrat ser petit, tenim 283 persones segons la Diputació de Barcelona que estan en situació d'atur a Cabrils, i considerem doncs, que la formació tant d'aquestes persones com de possibles veïns del Maresme doncs, és important, i l'Ajuntament té l'obligació doncs, de potenciar aquestes polítiques. Fruit de la Junta de Portaveus hem acordat doncs, que no presentàvem aquesta moció, sinó que el que fèiem doncs, era obrir un grup de treball que en les properes setmanes doncs, treballarà això conjuntament i convidarem els agents que considerem escaients conjuntament per demanar-los consulta i saber quines són, si és possible, doncs, quins són els cursos que podria oferir l'Ajuntament de cara a finals d'aquest any i de l'any vinent. Moltes gràcies. Senyor Doñate, no? Senyor Oriol? Bé, en resposta a la seva intervenció, senyor Viudet, nosaltres un dels fets pel qual hem demanat que aquest punt no entri com a urgència
És d'una banda perquè creiem que estrictament l'urgència no hi és, malgrat que ens han comentat que han estat informats per reunions, digue'ls-hi com vulguin, amb el SOC, extraoficials, que s'obtenen aquestes subvencions de l'octubre, una part perquè, i així ho hem explicat a la Junta de Portaveus, que tindríem un ple l'octubre extraordinari, ja de pas aquí ho anunciem al públic de cara a aprovar les ordenances fiscals, i per tant allà pot ser un bon moment per presentar un projecte que haguem treballat conjuntament amb més temps del que hem mantingut aquest matí i aquesta tarda els que hem tingut temps de veure aquesta moció, no? I en part perquè creiem que sí, i entenem que és així, si hi ha una proposta de voler presentar conjuntament, que millor que fer-ho amb més temps. Per tant, agrair-los que ho hagin fet. Jo crec que fins i tot això pot marcar o intentar marcar, o esperaria, o els demanaria que marqués un punt i a part, i que potser les properes mocions que tinguin en compte de presentar-les amb urgència es vagin amb això, no? Amb el que hem fet avui. Abans de presentar-les, potser intentem-les abans consensuar. No sé si la reunió la van tenir al SOC aquesta setmana i això ha sigut un tràmit molt urgent, no? Però sabem que hi ha un ple al setembre, això, si feia temps que ho estàvem parlant, que em sembla, si ho he dit ara o ho he dit abans, amb el SOC com qui fos, ho haguessin també pogut proposar abans, no? Per tant, també agraïm que no hagin volgut, que això a vegades també ha passat, presentar-la aquí i ens haguem hagut de trobar aquell enfrontament, de votar o no votar l'urgència, però jo crec que aquest és el top propositiu que volem tots per l'Ajuntament, que és de fruit d'això, que és una idea que és també molt bona i que complementarà les polítiques actives que ja estigui fent l'Ajuntament, per de cara a treballar-ho conjuntament d'una forma com són els grups de treball que ja fa més d'un any que portem plantejant des de l'Ajuntament, perquè tots conjuntament, oposició i govern, que és el que crec que voldrà la ciutadania, fem propostes en propositiu, no? Per tant, en aquest sentit també agrair que hagin acceptat que no es presenti i que ho puguem debatre més tranquil·lament. Algun prec més, Peter? Senyor Oberle? La senyora Tamboleo, és sobre el mateix tema. Sí, a veure, jo us dono les gràcies per... Bueno, jo des de la Regidoria de Promoció Econòmica sí que és veritat que m'ofereixo per poder treballar en aquest projecte, tot i que hi ha coses que no estic d'acord i per això estaria bé que ho parléssim. I dir que, bueno, que des d'aquesta mateixa regidoria s'està treballant a la bossa de treball i persones inscrites a la bossa de treball actives ara mateix tenim 463 i hem gestionat 51 ofertes. I també a través del plan d'ocupació de la DIPO i de la GENE pues, també s'han tirat endavant amb acords del Consell Comarcal per dur a terme la formació necessària i obligatòria a 13 persones, 12 de Cabrils. I bueno, quan vulgueu pues, ho parlem. El senyor Oberle. Sí, bona nit a tothom. A mi tampoco me gusta trabajar de hoy para ayer. Entonces yo formulo ahora un prec a la regidora de Medi Ambient per al següent ple de novembre, que exposi un resum de què ha estat o com han estat les experiències de la temporada 2016 pel que fa a queixes de soroll dels veïns aquí del centre del poble. Penso que és, jo per la meva part he sentit que hi ha una millora i penso que seria bo fer un resum al novembre que tot ha terminat. És l'únic prec que tinc. Gràcies. Algun prec més? Senyora Maite Vinyals. A veure, m'estàs dient del futbol? No, del tennis? No, és que no tinc constància del tennis, a mi ningú m'ha fet arribar res. Jo personalment no he rebut res, o sigui, no m'acabo d'enterar ara. Sí que és cert que des de Sant Cris, potser em van passar la setmana passada, crec que va ser la setmana passada, una persona, però jo crec que eren nivells més alts, No.
A mi no m'ha arribat res, la veritat, si no ho haguéssim posat. Perdoni, senyora Maite, publiquen perquè els segueixi la gent, no? Sí, sí, o publiquen no, perquè no els segueixin? No, ah, doncs ja està. No, no, és evident que es publica perquè se segueixi, clar. Sí, sempre. Doncs no a mi no m'ha arribat res, m'han arribat altres coses i s'han penjat, vull dir, no em costava res fer-ho. Tenies més. Jo crec que aquí filem massa prim, senyora Maite Vinyals. Sap perfectament que jo, sap què és, no ho tregui de context, sap perfectament què és, però aquesta mateixa foto es va comentar en algun anterior ple. Això és una sessió perfecta. Per tant, jo discrepo totalment. Pot haver sigut aquesta foto més encertada, però que és molt, i permeti'm l'expressió, posar el dit a la nàfara, o anar molt allò, anar en contra del govern d'una forma, vaja, que s'agafa ni amb aquest paper, amb un altre paper, dels quals doncs miri, si me'n parla de manipulació, vostè que és periodista i que recentment ha tingut em sembla aquesta setmana, no?, a veure amb algunes coses sortint a mitjans, uns mitjans els quals no sé si vostè estarà d'acord, però la versió que surt allà és totalment manipulada. Per tant, no em vagi a donar lliçons de periodisme, si us plau, perquè en aquest sentit ja li puc dir que si el que vostès fan per xarxa comentant articles que vostè poden fer i després poden opinar que si el que diu el govern li és suficient o no li és suficient i per tant passar del que pugui proposar el govern o pugui donar resposta al govern respecte a queixes que tenen vostès, però crec que sobre aquest tema en concret de la fotografia jo hauria filat molt prim, no li dic que no, que podria haver sigut una altra foto, però és una foto que tenim d'un projecte que s'havia fet a les escoles, per tant és una foto de les escoles amb el permís de tots els nanos, dels pares de tots els nanos de les escoles. I mira, jo crec que pot tenir algun prec i li accepto que podem tenir en compte a quines fotos publiquem, però vaja, d'aquí que sigui un prec per elevar el ple, facin, jo els faig l'altre prec, facin feina des de l'inici del curs, no com avui, que ens comencen a trobar tota la feina que jo crec que no hem fet durant aquest mes de setembre. Van trucar a l'Ajuntament, si van trucar a l'Ajuntament en aquell moment jo no em podia posar perquè aquí treballem i no solament atenem els mitjans de comunicació, que també, però en aquell moment estava ocupada en una reunió i li vaig dir a la meva secretària, quan acabi la reunió et truco. Quan acabi la reunió, vaig acabar la reunió, vaig trucar com 3 vegades, no em van contestar, era amb un mòbil ja llavors, jo no sé si aquella persona estava ocupada o no estava ocupada, i vaig dir, bueno, ja trucarà demà. És més, al marxar li vaig dir al senyor Doñate, dic, escolta, en tot cas, si truca i jo estic ocupada, t'ho passaré tu, perquè ets participació, transparència, en sabràs també què contestar. I no van tornar a trucar. Jo, aquest senyor no conec de res, em va trucar. No, jo tampoc, per telèfon. Per això li dic que no m'ha de donar explicacions, senyora Caldesa. Jo li dic per el que ha dit, de que van trucar a l'Ajuntament i que no van poder parlar amb ningú. Li estic donant l'explicació. El senyor Doñate. I per al·lusions diuen, no? Surto jo a la foto i surto una altra persona, t'has oblidat d'ella, però suposo que com no és regidor no és preocupant. Efectivament, jo vaig demanar que es retirés aquesta foto, però donat que ja s'havia format una mena d'espectacle, des de l'Ajuntament van optar per no retirar-la. Jo vaig demanar-la perquè entenia que no responia ni a aquest curs ni l'altre. També sí que m'agradaria que, ja que es parla de periodisme i de l'ús, que torno a dir, a mi no em semblava aquella foto, perquè no representava un fet fidedigne i que a més seria més estètica o més maca, inclús en termes de reproducció, que hagués sigut l'entrada a l'escola o alguna cosa així. Evidentment, la persona no es va donar compte que la persona que sortia allà, digue-li perquè no té la seva vista, com a recurs, era jo. I jo vaig dir, però sóc jo. No sé dir, però bueno. Vista aquestes coses, sí que m'agradaria que, ja que es diu això, no sé, potser podríem comentar alguns fets que es fan servir
com a periodista, encara que a nivell personal, a les xarxes virtuals, han fet que m'hem preocupat molt. Va haver un Twitter que es va comentar un tema que és un tema molt greu, que és el tema d'explotació de menors en termes laborals. Jo m'agradaria saber si ha presentat això a Fiscalia de Menors o si en qualsevol cas ho ha comunicat a l'Ajuntament, ja que es va fer aquella llança, no?, d'una persona que anava patint repartint trams oficials. Jo dic, si ha comunicat a l'Ajuntament per si creu que és el familiar d'algun treballador, per informar-nos, perquè investiguem, o si ha anat a Fiscalia per denunciar a l'Ajuntament per contractar menors. Vale. Bueno, però per fer... Deguin que em digui que això, no, com parlant de periodisme i societat, que reconec l'equivocació de la foto, fer això amb xarxes virtuals com a regidora del municipi, deixen entredit un al municipi o a un treballador. Per tant, jo crec que si realment és un fet que vostè pot comprovar, crec que s'hauria d'exercir aquesta... No, no puc comprovar perquè no tinc tan mala llet i no vaig fer cap foto. O sigui, vaig obrir la finestra a casa meva, vaig veure la criatura posant un paper, vaig pensar que era publicitat d'un supermercat, la veritat, i quan Però també crec que seria preocupant. Bueno, sí, sí, clar, vale. Que seria preocupant. Però bueno, era el mes d'agost, em sembla, o era el mes de juliol, jo què sé, vas amb la criatura i donar... no ho sé com va anar. El fet és que jo vaig veure i la sorpresa va ser quan vaig sortir i vaig trobar que era una condicionada de l'Ajuntament. Per això vaig fer el tuit. Sí, el vaig fer calent, sí. Vol que vagi a Fiscalia? No, no, una Fiscalia perquè tinc cap fort. Bueno, jo sí que li demanaria que llavors, si creu que s'hagi pot donar alguna dada concreta, vingués a l'Ajuntament i ho comentés perquè parléssim amb la persona, que potser s'ha de comentar perquè potser algú informar perquè anava aquí amb el seu fill, no ho sé, i llavors per donar-li un toc d'atenció, perquè no és normal que un nen reparteixi citacions a més, no... Ah, no, citacions, ah, vale. Ah, vale, propaganda, vale. Però bueno, seria el mateix, eh? Home, no és el mateix. El què? No, no, l'explotació laboral sí, però evidentment la sensibilitat en termes administratius no. No, evidentment, l'Ajuntament, com ja es va contestar, perquè aquest tuit es va contestar, perquè era prou greu l'acusació que en allà s'abocava, de que havien repartit això a l'Adquasil i al notificador. Vull dir que l'Adquasil i el notificador. No hi ha més problema. També pot ser que hagués caigut al moment de posar-ho i algun criu ho hagués agafat i ho hagués posat a la bústia. Penso que un senyor Vinyals es va precipitar molt en dir això i després quan se li va contestar a posteriorment també va dir que ella no s'inventava, o sigui que vostè no s'inventava les coses, que la nena anava amb un patinet rosa, perquè va dir que... Sí. Per tant, era una nena que anava amb un patinet rosa. A veure, és una mica fort. Bueno, vale. No l'estic acusant de res, estic dient-li que vagi en compte amb les coses que es diuen, que és que això era molt greu. Algun prec més, alguna pregunta? M'és igual. El senyor Oberle? Sí. Una pregunta acerca de la situación actual del convenio con la Creu Roja dels refugiats que van parlar abans de l'estiu. Està avançant? Està firmat? Bueno, jo l'última vegada que... Perdó. Que vaig parlar va ser amb el Miguel, no?, que vam estar parlant d'aquest tema i sé que s'havia preparat i bueno, ara mateix no sé com està la situació, eh? Però el conveni estava fet i suposo que pendent de signar amb ells. Senyor Doñate. Sí, efectivament, com vam comunicar en el seu moment, arrel de la reunió que vam tindre aquí tots al juliol, els que vam assistir-hi, amb Creu Roja vam demanar a l'Esborrany, se'ns va passar a l'Esborrany, vam estar revisant-lo, està en tràmit de revisió, hem d'omplir-lo i ja vam quedar amb ells que un dia aquest es convocaria. Abans de fer-ho també volíem convocar el resta de partits o de grups municipals per si volíem secundar-lo i per d'alguna manera fer continuar amb aquella esfera que vam construir fa un any de treballar conjuntament amb aquesta línia. Sí, el senyor Oberle. És necessari que el conveni passi pel ple, per ser firmat, per part de l'Ajuntament? El conveni. És necessari que el conveni Creu Roja passi per ple, però per Junta de Govern. I després ja hi ha un pla d'actuació, perquè repito el que van dir els tècnics de la Creu Roja, que una vegada nosaltres tenim aquí postos, ofertes concrets de la bossa de treball, per exemple, ells
busquen les persones dins del centre d'acollament que tenen, que millor encaixen aquí. Bueno, sí. Sí, jo crec. Poden fer un resum de la situació, sisplau, al proper ple també? Sí, el senyor Doñate igual li pot fer ara, no? Sí, sí, sí. Bueno, pues per la gent que no coneix aquest conveni, que no va poder assistir a l'acte de la Creu Roja de l'estiu, bàsicament el que comprometia, lluny del que diuen els mitjans de comunicació, precisament és que la qüestió de l'acollida, de ser municipi d'acollida, funciona en base a un conveni un cop que les persones porten 6 mesos sota la tutela, podríem dir directa, d'un determinat grup d'entitats, no? En aquest cas la Creu Roja, el Comitè d'Ajuda al Refugiat Català i la tercera, no me'n recordo el nom, però bueno, una religiosa. Un cop que passa aquesta fase de 6 mesos, els ajuntaments o el que està buscant ara en aquests moments la Creu Roja és establir, fora de les grans urbes, establir un conveni amb els ajuntaments. Per què? Per justament això. 1. Ajudar a l'accés a l'habitatge. 2. Ajudar a l'accés al mercat laboral, ja que consideren que la forma realment d'integració o possibilitar la integració d'aquestes persones que venen d'una situació traumàtica i que moltes vegades encara no tenen solució als papers és justament aconseguir treball i, podríem dir, allotjament. En aquest cas, insistia molt, que és el que senyora la senyora Oberle, que no es tracta de donar, podríem dir, un allotjament o entrar en competició amb altres persones del municipi que puguin estar passant-lo malament, sinó que justament el que es tracta és d'oferir d'alguna manera, valer com a ajuntament d'intermediari davant de, 1, les empreses que puguin contractar i 2, també els propietaris d'habitatges a l'hora de llogar. Per què? Perquè quan ve una persona estrangera que potser té un poc domini de la llengua i sobretot que té uns papers estranys, perquè són una tramitació d'un dret d'asil, pot generar certa arrencança. En aquest sentit, el conveni marca en aquesta línia establir, 1, la borsa de treball que ja posseïm i que pot oferir, justament, enviar a Creu Roja les ofertes de les que disposem, en funció d'aquesta recepció de les ofertes de treball que genera el municipi, presenten les persones que responen al perfil. I aquesta persona faria com qualsevol altra persona, es presenta a l'entrevista de treball i per tant, si el contractador considera que hi ha de ser, doncs el contractaria. Un cop que es aconsegueix aquest treball, torna a demanar el mateix a l'Ajuntament que dintre la borsa d'habitatge o del contacte amb propietaris pugui valer, en termes podríem dir simbòlics, no pas econòmics ni res, amb aquella persona perquè pugui accedir a un habitatge sempre, podríem dir, a un preu assequible, és a dir, per sota del preu de mercat, que és, i en canvi per sobre del preu de social. I finalment hi ha una tercera, podríem dir, pota que demana la Creu Roja, que també tenim prou desenvolupada ja com a municipi, que té a veure amb l'àmbit educatiu i podríem dir del lleure fins i tot, és a dir, com aquella família no només tindrà un treball i un habitatge, sinó que la seva família podrà incorporar-se d'una manera certera i podríem dir amb prou garanties dintre del context del municipi. Això vol dir a les escoles i també podríem dir altres activitats que li permetin la socialització, que en aquest sentit disposem no només d'una escola, sinó dues escoles municipals, disposem d'una escola bressol i d'un institut que per llei a més tenen que sempre mantenir un número de places reservades per justament aquests moviments que es produeixen durant el curs. I en aquest sentit també vam parlar amb benestar social i amb joventut perquè podíem fer amb aquests nois un cop que arribessin, si podíem trobar altra sortida i també no només disposar de partida sinó de disponibilitat d'entitats del municipi que ofereixen extraescolars, els centres educatius, etc. per cobrir això. Per tant, d'alguna manera estem preparant això, hem de, podríem dir, formalitzar en termes escrits que s'adecui a la realitat de Cabrils, que és un conveni bastant estàndard, i finalment oferir-nos, signar el conveni i començar aquesta relació d'anar i tornar a partir sempre, com deien, insistien molt, de que la persona tingui la possibilitat realment de ser autònoma, és a dir, de trobar una feina. Ahora, ha sonado muchas veces la palabra ayuntamiento. Por mi parte, yo creo que, y eso la taula de suport a los refugiados, lo ha dejado bastante claro. Una cosa son las ayudas digamos, oficiales de administración, etcétera, etcétera, pero es solo una parte, la más, como mínimo, igual, la parte de igual importancia es digamos, el acompañamiento de estas personas, de la edad que sean, de la situación en la que se encuentren, acompañar por parte de los ciudadanos, ciudadanas de Cabrils en su vía de integración y aprendizaje de cómo funciona nuestra sociedad aquí. Por lo tanto, yo creo aquí añadiría un llamamiento a todos los todas las cabrilencas, cabrilencos que han participado y los que no han, que eso será una tarea de la que no podemos solo sea administrada por el ayuntamiento, sino que necesita a todos nosotros.
Estamos de acuerdo. Algú més vol fer? Vols tornar? Bueno, només assenyalar que justament aprofito ja per reconèixer aquest paper de la taula, que la Creu Roja va semblar molt positiu el pes que guanyava la taula, amb que hi ha partits polítics, entitats i persones a títol individual, justament a Cabrils, una forma de valorar que realment era un projecte possible. I no només això, sinó que també, no només amb l'ajuda, podríem citar, sinó que també diversos membres de la taula en diferents projectes han estat aquest mateix estiu ajudant en els camps de refugiats de Grècia. No? I també crec que s'ha de reconèixer. Gràcies. El senyor Serra. Hola, bona nit. Jo volia preguntar, en primer lloc, sobre si ha arribat el dictamen de la Comissió Jurídica Assessora respecte a la rehabilitació del col·lector pluvial de Montcabré. No? Encara no. I després tenia un prec a nivell general a tot el govern. He vist, o hem vist en general, perquè nosaltres també seguim les xarxes, que la compte de Twitter de Cabrils Ara avui publicava que l'Ajuntament de Cabrils ajuda a fer difusió del programa d'identificació genètica de desapareguts de la Generalitat. En aquest aspecte, Esquerra organitza un acte el 7 d'octubre amb la senyora Carme García i Suárez, que és la directora general de Relacions Institucionals i amb el Parlament. Dintre de les atribucions d'aquesta direcció general estan reflectits els aspectes que l'Ajuntament de Cabrils recolza a través d'aquest tuit i per tant doncs, volia felicitar-los al respecte i en aquest sentit òbviament convidar-los a l'acte i en el cas de que consideressin de que no es tracta d'una política potser fins i tot podria celebrar-se a la biblioteca. Vull dir que en aquest aspecte tenen en aquest sentit, fins demà per decidir-se, perquè més enllà de demà ja imprimirem senyor, els cartells. Senyor Serra, si no organitza Esquerra Republicana, sinó que organitza la biblioteca, cap problema. El que la biblioteca entenem que és el centre cultural més important del municipi, a part de les escoles, és una altra manera de cultura, i ha de ser política 100%. Per això, si no és cap partit polític que lidera aquest projecte, és a dir, que ho donen a la biblioteca, li donen la idea a la biblioteca, està bé, i que llavors la biblioteca organitzi tot l'acte, cap problema. Ara, si es diu Esquerra Republicana munta això, doncs no, perquè és una propaganda, encara que el fons sigui bo, és una manera de fer propaganda del partit polític. Bé, sigui com sigui, els volia felicitar per recolzar aquestes iniciatives. Gràcies, igualment. Algun prec més o alguna pregunta? Sí, el senyor Viudet. Sí, només recordar-los que hem entrat una sèrie de preguntes els darrers dies que fan referència a una mica a quina és la valoració que fan vostès del Musicap i de la Festa Major. I després també els hi hem fet una bateria de preguntes en referència a les polítiques de transparència i de la campanya Saps el que costa, que els hi agrairíem doncs, que ens poguessin respondre abans del proper ple ordinari, a fi i efecte doncs, que ho puguem debatre. I alhora, doncs, si estan interessats en saber què és el que els hi hem preguntat, perquè entenem que després potser l'Ajuntament estaria fins i tot obert a publicar-ho a la web, doncs... Que vostès han preguntat, ja ho publica vostè, no?, a la seva web? Sí, les preguntes sí, però el que estic... Estem propaganda d'Esquerra aquí, home, també, sí, sí. El ple no és per fer propaganda, senyor Viudet. Nosaltres fem una feina que hem de posar en coneixement dels ciutadans de Cabrils. Posi la seva feina, la feina d'Esquerra Republicana, amb coses que no siguin exclusivament del ple, a través de la seva web, em sembla perfecte que per això la tenen. Home, de la mateixa manera que vostè està demanant... Vostè està... informen a la web de l'acció de govern, no? Entenc que... És que hem d'informar de l'acció de govern a la web, m'entén? I el govern també informa de les coses que fa en els clubs. Escolti, que està comparant un govern amb un grup municipal? Perdoni, és tan legítim el vot de els
No, no, ja es veu quina era la seva política d'intentar governar des de l'oposició, un grup, dir, ja es veu, això ja es veu, però vaja. Perdoni. El govern és el la repartició vaig... de funcions està ben definida. Sí. Això és clar. Però vostè no, em sembla que no veig que no el té, llavors. Jo crec que sí. Jo crec que sí, però bé, això queda clar. Només els deia, en tot cas, que si voler, vostès volen d'alguna manera difondre les respostes que nosaltres els hem formulat com una forma de transparència i d'informació a la ciutadania, un rendiment de comptes, doncs, que evidentment doncs, estaríem agraïts al govern que ho fes. El senyor Doñate. Molt bé, algun prec o alguna pregunta més? No? Pues donaríem aquí per acabat el ple. Moltes gràcies per l'assistència. Ara el públic té 30 minuts per fer preguntes. Ja hi ha una altra persona que ha demanat quan vulgui. La secretària ens deixa ja, eh? Sí, sí. M'estic recollint. M'estic marxant. Qui? Digues, digues. Qui volia preguntar? Bueno, jo no era preguntar, sinó que des de la representació dels diables de Cabrils volíem agrair als diables de Cabrils, els palmits de foc. Volíem agrair a l'Ajuntament per l'ajuda que ens va donar l'11 de setembre i per la feina feta també, perquè l'11 de setembre els diables van anar al País Basc, a Bermeo, que ens van convidar ja per una festa catalana que feia. Bueno, agrair a l'Ajuntament la feina feta i per haver-nos ajudat i apoyat amb aquest projecte, perquè si no, no hagués pogut ser, i simplement agrair-vos al públic la feina feta. Gràcies. Alguna pregunta més, senyor Grau? Sí. A mi, en reunió, m'han tingut amb alguns pocs veïns d'aquest poble, tres total, però vull dir que podrien ser més. Es va palesar una inquietud, que és la de veure com el castell de Can Jaumà s'està doncs, degradant ja a marxes forçades. Aleshores, no sé si és que vostès n'han parlat públicament, no ho crec, perquè suposo que ens n'hauríem enterat aquells que hi tenim interès, suposo que privadament n'han parlat, i vaig quedar jo encarregat de transmetre en aquest ple doncs, aquesta inquietud a veure què ens poden dir. I bé, es tracta d'això. Marta, tu i jo. Vale. En realitat, com haureu vist tots els vilatans i vilatanes d'aquest municipi, s'ha fet una intervenció important en la part del bosc del castell i en el mateix castell, de tapiar-lo ben tapiat per una empresa externa, perquè és perillós perquè entren molts nanos en allà i bueno, està mig derruït. Hem fet una gran feina en aquest aspecte, que verdaderament repercutirà en tots els propietaris, perquè el castell, com tothom sap, l'Ajuntament només té un 16%. La resta, les parts més importants, són d'uns capellans i d'unes monges, i després d'una família.
que són dos branques diferents però de la mateixa família. A nosaltres ens ha arribat, perquè ens ha vingut l'advocat que representa sobretot aquesta família, de que volen vendre. Volen vendre. Està posat a la venda. Sí, sí, volen vendre. Aquesta mateixa família, l'advocat almenys és el que ens va fer saber nosaltres, que havíem parlat també amb la part del clero, com si diguéssim, que tenen un 30 i un 31%, si no m'equivoco, de la propietat, que estan disposats a vendre, clar, ells, clar, són diners. L'Ajuntament només té un 16%, o sigui, poca cosa pot influir aquí a l'Ajuntament. Entenem que si tots els propietaris es posen d'acord i volen vendre, que vendre, a quin comprador els hi compri, aleshores l'Ajuntament es veurà obligat a vendre en aquest comprador, però sí que tot el que es faci en allà ha de passar per l'Ajuntament, evidentment, llicències, permisos, el que sigui. I aquí és on l'Ajuntament sí que pot fer d'alguna manera una força. Amb l'altre no tornen aquí, en aquí sí que pot fer força, exigint una sèrie de coses, com perquè no es derrueixi, sinó que s'arregli el castell, una quantitat de coses que llavors és el moment de poder exigir. Fins aquí l'Ajuntament només pot fer com ha fet ara, arreglar i passar a cobrar, espero que ho cobrem. No sé si l'ha contestat a la pregunta. No, sí, sí i no. Sí i no. Vull dir, a veure, tal com vostè diu, l'Ajuntament té una part, i em sembla que no és un 16, que és un 14, o sigui, encara és menys, però tot i amb això penso que té molt a dir, no poc, sinó molt, sinó tot a dir. Aleshores, jo crec, i observant l'altre patrimoni que hi ha en aquest poble, que l'Ajuntament se l'ha anat fent seu de mica en mica, i que ha revertit en la ciutat carilenca, jo diria que amb importància, fins i tot amb transcendència, dic, l'experiència que ens diu que aquell patrimoni que ha passat a mans de l'Ajuntament ha tingut molt bon rendiment, però no poc, sinó molt. Tenim el Mas Maria, tenim l'aparcament al costat de la Caixa de Pensions, tenim l'aparcament que està al costat de la biblioteca, el mateix centre cívic, l'aigua picant, que està molt malament, hi ha la cambra agrària que era abans el mandat sindical de labradores i ganaderos, i altre patrimoni, el museu, per exemple, allà on hi ha Seipro, etcètera. És a dir, tot el patrimoni ha donat molt de rendiment. O sigui que, a l'entendre d'aquest petit grup de persones que tenim aquest inquietud, si aquest patrimoni passés a mans de l'Ajuntament, que ja sé que això és molt aviat dit, doncs estic segur que donaria també molt de rendiment i també seria promoció de polítiques actives d'ocupació, que aquí se n'ha parlat. O sigui que jo crec que el que s'ha de fer és anar obrint tantes portes com se pugui. Ja sé que això és una utopia ara, però també ho era quan l'Ajuntament va comprar el 14%. I una utopia també era quan l'Ajuntament va comprar el Mas Maria. I una utopia quan va comprar la fàbrica. No només utopies, sinó que va ser tots aquests fets molt criticats en el seu moment. I llavors què veiem? Que tot allò que s'ha gestionat, és a dir, tot aquell patrimoni que s'ha gestionat, repeteixo, ha portat molt bon rendiment. I aquell que no s'ha gestionat, doncs aquí s'ha quedat. Tenim l'aigua picant que està a punt de caure, tenim el sindicat que no dona res i que m'agradaria parlar-ne, si no en aquesta ocasió o en una altra, perquè hi ha una mica d'obscurantisme, no dic per part de l'Ajuntament, i etcètera, podríem parlar abastament d'això. Jo, o sigui, tot això són utopies, però es van convertir en realitats. El castell de Can Jaumà, o la propietat, més pròpiament dit, hauríem de dir, tota la propietat de Can Jaumà, el Freud Indiris, no només és el castell, ja ho saben això, sinó que agafa un àmbit molt més gran, per tant jo crec que podria donar molt de rendiment en aquest municipi. Tot i que ara fa 20 anys que no s'hi fa absolutament res, des que va comprar aquest 14%. Jo entenc perfectament que vostès, qui tingui, en aquest cas l'equip de govern, tingui el poder decisori de dir, escolta, no ens interessa, que vagi caient, això facilitarà la venda, etcètera. No dic que sigui així, no dic que seria legítim, Com és legítim que aquestes persones que li dic que ens vam reunir per parlar d'aquest tema, pensem que pot donar molt de sí. No només el castell. El castell és una cosa
emblemàtica, jo fins i tot diria carismàtica, que es veu tant si vens de l'est com si vens del sud, i crec que s'hauria de mantenir i evitar que caigui més. Queda dit, facin la reflexió que li sembli oportuna, només hi afegint una altra cosa, i prou, i acabo amb aquest tema. Des del museu, observo, perquè on va seguint a través de les xarxes socials i a través de paper imprès, des del museu es fan moltes coses, des de la biblioteca també. Jo crec que seria interessant sotmetre aquesta qüestió a debat, o a debat o a col·loqui, amb una taula rodona, no només política, sinó també en participació de la societat civil. Crec que allà, potser vostès no tenen oportunitats, però la societat civil en veuria. I, vaja, crec que seria interessant que el museu agafés el testimoni aquest i tirés endavant alguna qüestió d'aquest tipus. Bé, quant al tema del castell, és evident que es van comprar en èpoques passades moltíssimes coses, és evident. No hi havia una crisi com ha hagut una crisi tan bèstia últimament. Els municipis, els ajuntaments, podien tirar mà dels romanents, que si tenies un bon romanent podies comprar pràcticament sense tenir-te que endeutar després. La cosa ha canviat moltíssim. És només ara fa 2 anys que podem tornar a tocar romanent, perquè els 4 anys anteriors no es podia tocar de romanent, amb els diners que s'ingressen per fer el pressupost anual, al final de posar totes les partides, els gastos corresponents en el pressupost passat, el que estem disfrutant ara, només quedaven 50.000 euros per una inversió. Per tant, prou hem fet amb no endeutar-nos aquests 2 anys, sinó que intentar, perquè sabíem que podíem tocar mà de romanent, però estem tornant més de 10.000 euros, quasi 11.000, mensuals, en l'endeutament de la piscina, del complex esportiu, a part d'altres coses que es van fent. Per tant, penso que l'Ajuntament, si es decidís a comprar el castell, també quan nosaltres vam entrar ens el vam trobar ja derruïda, pràcticament. O sigui, vull dir que ajuntaments anteriors tampoc, quan van rebre aquest patrimoni, no van actuar per arreglar aquest patrimoni i tenir-lo en marxa. I en el tema del Bas Maria, estic d'acord, precisament per això ara a l'Institut, suposo ja que aquest mes d'octubre hi ha la inauguració oficial i els nanos començaran en el nou institut, també tenim pensat fer una gran inversió en allà perquè s'ha d'inversió, perquè està 10 anys ocupat per l'ensenyament. Per tant, també hem demanat ensenyament, ens en diu un cop de mà, ja que ha estat 10 anys ocupant un espai que ha sigut municipal i l'Ajuntament l'ha cedit perquè els nanos de Cabrils tinguessin institut, encara que fos amb uns quants barracons i després la masia. I allà també tenim pensat fer una cosa, o sigui, un espai per la joventut d'aquest poble, que gestioni ells mateixos aquell espai i pugui estar obert també dissabtes i diumenges i tota l'estada, que crec que fa falta. Però el que els acaba de dir, allà ara s'han de gastar molts diners en poder arreglar com es diu, perquè estan les portes malmeses, els canistres també, s'ha de mirar si s'ha de fer alguna cosa de teulades, en fi, per tant, nosaltres, l'equip de govern, som de l'opinió d'intentar mantenir el millor possible el patrimoni que es té perquè no es deteriori i no d'ampliar-lo el patrimoni nou, almenys ara per ara. Perquè igual quan aquest equip de govern, no aquest, el que havia anterior, però sí del mateix color polític, vam entrar en aquest ajuntament, ens vam trobar al centre cívic, precisament, que es va gastar molts diners un ajuntament anterior, o sigui, es va gastar molts diners tot el poble, estava amb una deficiència molt important. És a dir, el primer que vam tenir que fer nosaltres va ser tancar el centre cívic i va estar un any tancat fins que no es van fer les obres que es tenien que fer, que van costar quasi 300.000 euros, perquè estaven les vigues amb tèrmits, amb fongs i no sé quantes coses més, i és més, una part de la paret que dona a l'Hort de les Monges, el pàrquing de Can Botella, havia cedit uns mil·límetres, perquè les vigues havien baixat. O sigui, jo penso que això és responsabilitat política de dir, es tanca, vam passar un any intentant posar les activitats on podíem, però allò es va arreglar.
ja la fàbrica, el centre cívic, està arreglat. Per això dic que està bé adquirir patrimoni, però potser està millor conservar-lo. I penso que nosaltres ens dediquem molt a conservar el patrimoni que tenim. Que de tot es pot parlar, eh? Evidentment, només faltaria. Ara no sé ja si li he contestat. Sí, per no donar peu a tornar a intervenir. Sí, no, no, si hi ha algú que vulgui preguntar, no vull trepitjar. Faci. A veure, jo crec que el que està molt bé tot això que dic, i sé que és així, però crec que els resultats no s'han de plantejar des d'un ajuntament a curt termini. O sigui, a buscar... Doncs llavors, escolti'm, el castell de Can Jaume i la propietat ha de caure com una pera madura. I a més, a bon preu, però segur. I pagat a terminis, en plan vitalici, del manera que vulgui, però segur, penso jo, eh? Una cosa, si ens decidim a fer unes investigacions, si ens ho podem quedar, li proposo que vostè vingui com a interlocutor. Jo li he proposat una altra cosa més ampla, no es tracta de personalitzar, Jo li he proposat una cosa més ampla, jo li he proposat que el museu iniciï una taula rodona de hi ha impressions amb la societat civil d'aquest poble que potser no ens quedarem parats i diran sobre què hem de fer d'això. Em sembla molt bé, però un cop hagi decidit, si es decideix que el municipi hauria de quedar amb el castell, jo convido que vostè vingui a fer l'interlocutor. Jo li agraeixo el convit i d'entrada li diria dues coses. Una, propòsits a comprar o vendre, i segona, i aquesta no sé si és possible, declari-t'ho bé patrimonial, cultural, d'interès local. D'entrada. No és un bé patrimonial, però bueno, és un bé pels... Patrimonial, 14% segur. No, el castell en si no. El castell en si no és la masia antiga que tapa aquest castell. Però el castell en si no. El castell és dels anys 60 o... però bé, que ens podríem estar parlant tot el món. Última cosa, ara sí que acabo. Coneixen Sant Adrià del Besòs, suposo? Sí, però poquet. Ho coneixen, però poquet. Bé, ara coneixerem més, perquè hem demanat, hem proposat, doncs, qualificar de bé cultural d'interès local les tres xemeneies aquelles, que ja m'explicarà que tenen... que tenen comparat amb aquest passat industrial. Però vull dir que hi ha el mateix interès per tenir una cosa i una altra. I no entenc discutir amb el públic. El senyor Cunyat volia fer una intervenció. Aprofito perquè un dels motius que has reunit per fer aquelles torres com a vendre és perquè el que podríem discutir-ho és que va ser durant un temps l'edifici més alt de construcció industrial d'Europa. Això, més que feien part de les calles, no és que s'ha dit d'excusa, diguem-ho així, per recuperar aquell espai que ja veurem què fan, eh? Jo ho dic perquè és sorprenent. Sí. Correcte. No, només... ho suposo, eh? És una suposició. Totes les actuacions que està fent actualment l'Ajuntament i que la senyora alcaldessa ha dit que revertirà contra propietaris de Can Jaume, quan es produeixi la venda tindrà unes càrregues, per tant entenc que els propietaris tindran aquestes càrregues abans de poder vendre, a no ser que el comprador acordi amb l'antiga propietat que es farà càrrec d'aquelles càrregues. Tot i així, això hem de confiar que totes aquestes actuacions que estan quantificades, finalment l'Ajuntament les ingressarà un cop es vengui Can Jaume, sigui qui sigui el comprador. No, esperem que ho paguin abans. Però a veure... Aquest moment arribarà. Perquè una altra cosa que vaig dir, quan nosaltres vam entrar en aquest Ajuntament, tots els propietaris del castell de Can Jaume no es cobrava IBI. Ni pagaran. Si paguen. No pagaran, jo dic que no pagaran. Si paguen. No es cobrava IBI perquè deien que el castell era de l'Ajuntament. No és veritat. Per tant, nosaltres vam girar IBI. Evidentment, no paguen una part religiosa. No, però faci vostès és malalt. Però els altres propietaris paguen IBI. A veure, senyora Morales. Ara no els tinc aquí. Senyora Morales, no vull entrar jo en un debat perquè tampoc potser és el moment.
però, home, jo haig de lamentar que el senyor Viuder d'entrada doni això per vengut, també. Ho haig de lamentar, perquè llavors sí que veig una batalla absolutament perduda. No, sí, quan deia venut... No ha dit això, també. Volia dir... Sí, ha dit que recuperaríem els diners invertits si es venen. Sí, per tant, contempla aquesta possibilitat. No sé, venut, sí. En particular, o que se'l quedi l'Ajuntament. En aquest cas, evidentment... No, és igual. Jo he de deixar aquí unes idees, potser les recullen o no les recullen. Sí. Pel que fa a l'IBI, si el cobraré, si aquest ajuntament el cobrarà o no, normalment reverteix sobretot. Però vostè sap que les institucions religioses no paguen IBI. I acabo de dir que menys aquests senyors... Oh, senyors, senyors, senyores, que estan lliures, la resta de l'únic que s'hi paguen. Que abans no es cobraven ni aquests propietaris. A veure... vostès les faran prosperar... Jo li recullo, ja li he dit el què, algú més vol fer alguna intervenció, alguna pregunta? El senyor Facio? Sí. I una puntualització a la Maite, precisament en relació al que comentaven amb el Miguel. El 17 d'agost tu vas fer una sèrie de tuits, vostè va fer una sèrie de tuits en els quals descrivia tant la noia, tant aquesta nena, com l'activitat que estava fent. I em sobta que mentre estava fent aquesta descripció, vostè que és periodista i que sempre es vanta d'això, no fes una foto amb aquell mòbil amb el qual estava fent el tuit. Quan a sobre és una cosa molt sucosa a nivell polític. I ja que intervé l'Helena Martorell, home, és que us defineu molt de periodistes, però clar, us queixeu de moltes coses, però després, per exemple, aneu criticant moltes coses i després permeteu que les vostres joventuts vagin pintant per tot arreu. Vull dir, critiqueu la neteja, però després permeteu que vagin pintant per tot arreu les joventuts, amb missatges que potser a mi no m'agraden. Però bueno, volia... I això em sembla que tens això. I em sembla que, perquè tu intervens, Helena, però tu ho havies fet, d'acord? El que he fet jo? Tu estaves queixant, tu que ets membre de... No, però membres de la candidatura... membres de la candidatura d'Esquerra Republicana, d'acord, es queixaven. que es netejaven les coses, però després deixen que les seves joventuts vagin pintant i malmetent el poble, d'acord? I em sembla això, ho sento una mica cívic. Ho sento, eh? I és la meva opinió, amb missatges que ho sento, que seran molt legítims, però que a mi no m'agraden personalment, i que no m'estic a menjar, concretament el del costat de la biblioteca, que per mi tindria que ser un espai lliure, com deien abans, de temes polítics. I això ho sento, ho estan permetent vostès, i això em sembla una dobra, vostès que tenen tants periodistes dintre la seva candidatura, em sembla una mica dobra moral. I en el tema aquest, Maite, vull dir, hòstia, és que tenies molt de temps per fer una foto, encara que sigui una menor, jo ho sento, però és un fet molt greu, que a mi m'agradaria saber si el meu ajuntament està explotant infantilment un infant. Llavors no entenc, d'acord, com avui en dia que tens un mòbil així, mentre estàs fent el tuit, perquè no li vas fer una foto. D'acord, llavors, tu que ets periodista saps molt bé com es pot jugar amb missatges, llavors, estic molt d'acord amb moltes coses que denuncieu, molt d'acord, però aquesta concretament a mi sí que m'agradaria saber per què no vas seguir amb aquest tema i per què no vas fer una foto. Em sobta molt perquè és un tema supergreu, personalment. No tinc res a dir-te, Xavi. Bueno, vale. Vaig fer una foto perquè el tuit no va ser fet amb mala llet. No, jo no he dit que fos amb mala llet, però hi ha una diferència de dues hores, o sigui que podria ser la capacitat... O sigui, jo ho acabo de veure perquè està al teu Twitter, hi ha una diferència de dues hores, d'acord, entre que hi ha un tuit primer, després el contesta l'Ajuntament i tu fas el segon, encara més així... La nena no estava allà. Però, sí, contesto el segon quan em poso de pastillera. Però i per què no vas fer una foto? És que no ho entenc, per mi és molt greu i no sé per què no s'ha fet això, és supergreu. Vale. Bueno, vale, doncs no contesteu. I ja de pas, de la joventut sí que em sembla greu de les pintades, sincerament, no ho sento, eh? Em sembla molt greu que ho hagi fet per tot arreu i a sobre signant-ho. Em sembla, i després que us fes, bueno, que la gent de la vostra candidatura es queixi de com fa la neteja a l'Ajuntament. Ho sento, però em sembla un cinisme brutal. Algú més vol fer una pregunta? Doncs moltes gràcies i donaríem acabat aquest tema d'avui. Gràcies a tots per assistir.